El pacte global que José Luis Ballester Pepote ha tancat amb la Fiscalia s'escenificava avui per primer cop. L'exdirector general d'Esports ha confessat que l'any 2006 va adjudicar a dit a un arquitecte i un constructor de la seva confiança unes obres per construir primer un magatzem i després uns vestuaris al poliesportiu Prínceps d'Espanya de Palma. Les obres, pressupostades inicialment en 80.000 euros, van acabar costant el doble. L'arquitecte i el constructor també han admès els fets i accepten pagar 2.700 euros de multa cadascun. A més, tots tres indemnitzaran a la comunitat autònoma amb 7.800 euros. L'acord de Ballester amb la Fiscalia per evitar el seu ingrés a presó també inclou la seva confessió dins del cas Nós. Recordem que el medallista olímpic serà qui obri els interrogatoris dia 9 de febrer. El fiscal assegura que a dia d'avui aquest és l'únic acusat amb el qual s'ha arribat a un acord i que no s'han tancat pactes amb la resta d'acusats per Nós. De moment, i amb l'objectiu de rebaixar la petició de pena, l'expresident Jaume Matas ja ha consignat 1,3 milions d'euros, el valor de la seva part del pis del carrer Sant Feliu en concepte de reparació de dany. Segons el fiscal, aquest moviment no és sinònim d'un pacte tancat amb Fiscalia, però tampoc descarta que aquests possibles acords es tanquin abans que comencin les declaracions pel cas Nós.